Benvinguts al canal Van 2000. En aquest petit tutorial aprendrem com canviar la contrasenya. A vegades ens sembla que la nostra contrasenya la pot saber algú i és bo canviar-la. Doncs com ho farem això? Doncs serà molt fàcil. Mireu, anirem a posar G Suite i sobre la nostra foto farem un clic i anirem a gestionar el meu compte de Google. Fem un clic. Bueno, amb aquesta pàgina anirem a aquest menú de l'esquerra i anirem on posa seguretat. Farem un clic i anirem aquí a baix on posa contrasenyes. Farem un clic aquí o a qualsevol lloc i ens sortirà aquest missatge. Primer de tot ens demanarà que tornem a posar la nostra contrasenya per assegurar-nos que aquest compte és nostre. I un cop ens hem dit que sí, ja podem canviar la contrasenya. És bo que sigui una contrasenya amb majúscules, minúscules, lletres i algun caràcter especial. Jo ara el que faré serà treure això perquè ho veieu. Per exemple, la meva contrasenya podria ser Jordi i farem en minúscula la O majúscula, una R minúscula, la I, i ara aquí posaré un caràcter especial, per exemple, l'almohadilla. D'acord? I ara posaré un número, com és l'any 2020, posaria 2020, o puc posar un altre any. Recordar, vaig posar la contrasenya 1, 2, 3, 4, 5, 6 i la mateixa contrasenya. Perfecte, el que ens demana ara és tornar a repetir la mateixa contrasenya. Això ho deixo obert perquè ho veieu. Doncs tornaria a posar la mateixa. La J minúscula, la O, igual que la d'abans, he de posar la mateixa. Tornaria a posar l'almohadilla i 2020. Molt bé, i a partir d'aquí ja tindríem que posar canviar la contrasenya. Ens sortiran unes quantes pàgines més que hem de donar-li tota l'estona a acceptar o endavant o el que ens vagi demanant. Però ja no hem de clicar res més. I així haurem canviat la nostra contrasenya. És important deixar això tancat. Jo no canviaré la meva contrasenya a aquesta pàgina perquè ja m'agrada la que tinc. D'acord? Molt bé, doncs fins aquí aquest tutorial de Van 2000. Ens tornem a veure.